S'ha presentat el llibre Horta, estiueig i modernisme de la historiadora Carlota Jiménez, una anàlisi del fenomen que va transformar social i urbanísticament el barri a principis del segle XIX. Es van parcel·lar moltes terres de cultiu i es van fer torres. I a partir de llavors doncs, van venir molta gent, sobretot de Barcelona. Una gent que formava part de la classe benestant barcelonina i que venia a passar-hi les vacances d'estiu. La història es vertebra a partir del diari personal d'una jove de 20 anys, Pepita Pradell, que ho va viure en primera persona. Un diari de tota, diguéssim, la seva vida quotidiana, del que feien aquí a la colònia estiuenca d'Horta, no? I la veritat és que ho vaig trobar un tema molt interessant. El llibre descriu els costums de l'època i com es va organitzar el col·lectiu a partir d'aquests i altres testimonis del moment. I afegeixo altres elements, com pot ser l'arquitectura, les relacions socials, la manera de viure a partir de principis de segle. Ho faig arribar fins a la guerra, que va ser com un trencament, que els estiuejants ja va canviar totalment la vida. Precisament, la guerra i l'especulació immobiliària van acabar amb bona part de l'altre gran llegat que s'utilitza per contextualitzar l'obra, les cases modernistes que van construir-se aquests estiuejants barcelonins quan el barri encara era un poble. Visitar les que queden i es referencien al llibre és una bona manera d'entendre encara millor el fenomen de l'estiueig modernista a Horta.